Bé, bon dia. Estem a les acaballes del curs i segurament que això també té a veure amb el panorama que tenim, però en tot cas em sembla que ja ens hem anat acostumant tots plegats que tant si som dos com si som 2.000, doncs la cosa la farem amb el màxim de rigor i d'interès i del que sigui. Sabeu que aquesta conferència d'avui és la darrera d'un cicle que el grau de pedagogia ha programat al llarg d'aquest curs. Era una aposta que haurem de revisar ara a final de curs, perquè si no interessa, doncs és que és una aposta fallida, però la idea era que la pedagogia no havia de viure només de les classes i els exàmens i els treballs, sinó que havia de tenir unes quantes coses més, entre les quals també aquest cicle de quatre conferències que han fet al llarg del curs, de temes que es toquen molt de trascantó en algunes matèries, però que ens sembla que els estudiants de pedagogia i els professors de pedagogia, que omplen la sala, com veieu, doncs han de tenir clars i han de poder-ne parlar amb coneixement de causa. La primera, recordeu que va ser de neurociència, que és un buit que haurem d'omplir en el nostre grau. La segona va ser sobre el paper del català en aquest moment controvertit, doncs per molts motius a Catalunya. La tercera va ser de pedagogia activa, doncs aprofitant la presència i el vigor que encara té la Maria Antònia Canals. I aquesta darrera, en Joan Manel del Pozo, sobre les ciutats educadores. Bé, el que deia doncs és que ens sembla que estudiants i professors, si volem fer dels estudis i el grau de pedagogia doncs alguna cosa que tingui algun valor afegit, haurem de vetllar per la continuïtat o no d'aquestes coses. Dit això, em sembla que la conferència d'avui té com a mínim un doble interès. Primer, l'interès de conèixer en viu i en directe una persona, un personatge quasi públic, com en Joan Manel del Pozo, i aleshores em sembla que sí, perquè a vegades tenim molt a prop gent interessant, gent pública, gent que ha tingut i té un paper rellevant a la societat, i aleshores que són gent accessible a sobre, com és el teu cas, i que a vegades doncs, els estudiants que tenim a la universitat d'això en són desconeixedors, i em sembla que val la pena tenir-ho present. En Joan Manel del Pozo, jo li deia ara en aquests moments que m'he descuidat els papers de presentació amb les presses i per tant hauré de fer-ho així de memòria, amb la qual faré moltes errades. No és la primera vegada que el presento, també s'ha de dir. Bé, en Joan Manel del Pozo va començar fent de professor de filosofia a instituts i col·legis fa molts anys, a Ripoll, a Figueres i segurament que algun lloc més. Però ja fa molts anys que és professor de filosofia a la Universitat de Girona, de filosofia antiga, en principi. I ell doncs, ha traduït i ha prologat i ha treballat Ciceró i alguns altres, suposo, cosa que vol dir que sap llatí i grec. I aquesta gent, com sabeu, són perillosos. Però, a més, dins de la filosofia, part de la filosofia antiga, també li ha interessat extraordinàriament la filosofia política, l'ètica. I en aquest sentit, ja sabeu, allò de la política és pedagogia, doncs està un pas al caire també de la pedagogia, i en aquest sentit, no sé si ho diria bé, encara ets el director o el president del Comitè d'Ètica Aplicada a l'Educació, al Treball Social i alguna cosa més. I per tant, aquest és un element important també. Però a part, és a dir, té la solidesa del pensador doncs, ben format, del pensador que no ha deixat mai de treballar i d'investigar el seu camp, i dos, té l'habilitat també, diguem-ho així, o la solidesa de l'home que pràctic, de l'home que ha posat el seu saber al servei de causes múltiples, i en aquest sentit de la política en majúscules. I per tant també, estudiants i estudiantes joves, teniu l'oportunitat de comprovar en primera persona que no tots els polítics són una desgràcia. També tenim polítics doncs, honestos, polítics que es preparen fins i tot una conferència com aquesta que ha fet 50 vegades i que en la mesura de les seves possibilitats i de la seva ideologia doncs miren de deixar el món una mica millor del que l'han trobat. I en aquest sentit, aquest senyor ha estat diputat a Madrid no sé quants anys, molts, 14 anys, i allà doncs, va tenir un moment molt especial i molt protagonista quan, per exemple, es feia un informe sobre les sectes i coses d'aquest estil.
També ha estat diputat al Parlament de Catalunya, també ha estat regidor de l'Ajuntament de Girona durant uns quants anys també, i responsable de temes educatius. I Girona és una de les ciutats pioneres justament de les ciutats educadores, juntament amb Barcelona i unes quantes més, però Girona hi ha estat des del primer moment. I finalment, una mica com a cirereta d'aquesta carrera política que la... Bueno, llarga, ha estat també conseller d'Educació i d'Universitats. Normalment a Catalunya això ha anat desenganxat, Educació i Universitats, però en Joan Manuel del Pozo i amb el beneplàcit, jo diria, de la pràctica totalitat de la comunitat educativa, això va ser vist com una esperança que es va desfer, desgraciadament, massa aviat. Va ser durant uns mesos, no sé si va arribar l'any, sis mesos i mig. I tant. Doncs va ser això, conseller d'Educació i Universitats de la Generalitat de Catalunya, i després, en fi, per politiqueries, doncs va deixar de ser-ho quan el més propi hauria sigut que continués. Per tant, com veieu, quan he dit persona o personatge no ho deia perquè sí. En quant al tema, sí que em puc fer molta més avia. Catalunya i Barcelona i Girona han estat pioneres d'aquesta idea, potser d'aquesta utopia fins i tot, que en diem ciutat educadora. Em sembla que el primer congrés va ser el 1991 o 90, una mica abans dels Jocs Olímpics, però en aquest impuls de renovació i transformació, no solament urbana en alguns casos, sinó també doncs, de mentalitat i social de Catalunya. Ja sabeu que els objectius de l'educació són tan ambiciosos que són impossibles d'assolir des de l'escola o des de l'institut o des de la universitat. I aquesta idea doncs, que ara s'ha divulgat tant, que per educar una persona es necessita una tribu, doncs, traduïda d'una altra manera, doncs, per aconseguir els objectius de l'educació necessitem doncs, molt més que l'escola, necessitem la ciutat, necessitem la comunitat. Bé, tant des del vessant investigador com des del vessant pràctic, d'això aquest home en sap molt, de manera que li demanarem doncs, que si ens vol parlar d'aquesta qüestió durant tres quartets, per exemple, i així donar peu a que tots els que som aquí puguem intervenir, doncs serà un autèntic plaer. I moltes gràcies, perquè el paguem molt malament. Al contrari, pagueu molt bé, perquè no hi ha res millor. Ja ho deia, ja que has dit que soc de filosofia antiga, deixa'm citar Aristòtil i Epicur, dos grans defensors de l'amistat. Deien tots dos, Aristòtil, l'amistat és el més necessari de la vida, això aquell senyor que passa per tan serio i tan rígid, deia això, literalment, i Epicur, doncs, que deia que el fonament principal del plaer i de la felicitat és l'amistat. Per tant, una recomanació, tingueu bons amics i que us presentin conferències, i sereu feliços. No, gràcies, sobretot per tenir l'ocasió d'estar en aquesta facultat germana de la meva i de compartir una estona sobre una idea que a mi, francament, personalment, però no només personalment, m'ha omplert també de felicitat per l'activitat que hi he pogut desplegar. La idea de ciutats educadores. És una idea que, com bé recordaves, sorgeix en el període de preparació dels Jocs Olímpics de Barcelona i en aquell moment l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, tenia una persona a la qual confiava molt, molt reconeguda, com sabeu, en el món educatiu i pedagògic de Catalunya, la Marta Mata, i van acordar, Pasqual li va dir a la Marta, i la Marta va dir encantada, hauríem de fer alguna cosa perquè no tot l'esforç inversor i no totes les iniciatives o innovacions que hi ha abans en matèria de transformació de la ciutat fossin estrictament de pedra. Hauríem de pensar alguna cosa que en dinamitzés la ciutat amb ocasió d'aquesta transformació que està tenint i que fos estructura mental, espiritual, social, etc. I aleshores amb la Marta Mata van estirar una idea que Delors havia escrit en algun dels seus llibres als anys finals dels 60, 70, que el seu francès original era Le Ville Educatrice, les ciutats educadores. I, òbviament, la Marta Mata la coneixia i van dir, doncs va, posem en marxa això. I a partir d'aquí, d'aquesta idea de dir hem de fer alguna cosa en aquest ordre, que no és el de la pedra, comença aquest que podríem anomenar moviment internacional, perquè ara és així un moviment internacional, de ciutats compromeses amb l'educació, que en aquests moments té 450, més o menys, 450 ciutats de tots els continents del món,
apuntades subscrivint això que se'n diu la Carta de Ciutats Educadores. Si voleu tenir aquesta carta, està a internet, òbviament, és posant al Google cartes, o sigui, o simplement Ciutats Educadores, ja us sortirà a l'entrada en aquesta carta i l'estructura que hi ha muntada, que no és una cosa de l'altre món, però que entre altres coses té un banc, on diuen així, un banc de documentació i experiències que recull de totes aquestes ciutats del món que volen aquelles experiències que intenten aplicar la Carta de Ciutats Educadores. Jo hi faré la referència en alguna d'elles, però sapigueu que tenim allà un dipòsit que és interessantíssim. Fins i tot us llegiré els capítols que té aquest banc, per dir-ho així, les entrades que té. Té entrades d'art i humanitats, associacionisme i participació, benestar social, ciència i tecnologia, civisme i convivència, cultura i oci, desenvolupament personal, desenvolupament socioeconòmic, desenvolupament urbà, formació permanent, informació i documentació, medi ambient, política i administració, salut i esports i sistema educatiu, que no podia faltar, òbviament. Bé, doncs, dintre de cada calaix d'aquests hi ha experiències d'anys recents, anys més llunyans, de ciutats que poden ser asiàtiques, americanes, europees, africanes. Val a dir, perquè seria lleig no esmentar-ho, que d'aquestes 450, la immensa majoria, un 85% aproximadament, són europees. I dintre les europees, catalanes i espanyoles. O sigui, el diria més com una taca que va començar a Barcelona, que es va escampar molt bé per Catalunya, que es va continuar escampant bastant bé per Espanya, que va sortir cap a Europa, que es va traslladar cap a Llatinoamèrica principalment, i que després s'ha traslladat ja en èpoques més recents cap a Àsia i cap a Àfrica. Evidentment, en molt poquetes ciutats, no, evidentment, no té per què ser evident, però ja us podeu imaginar que més aviat en poques ciutats. Però, diríem, ja s'ha fet l'atac, i inclús a Austràlia també n'hi ha algunes. Bé, això és relativament important, perquè l'important és que hi hagi gent al món, del lloc que siguin, que creguin que aquí hi ha un impuls per fer alguna cosa que s'interessa a la vegada, i això s'ha de dir així perquè també seria inexacte si no ho digués, s'interessa a la vegada per la ciutat i per l'educació. Perquè es considera que l'àmbit ciutadà és un àmbit òptimament educatiu, diríem que és més educativa la ciutat que la nació o que l'estat, que com a tal les entitats estan escampades, són massa grosses, diríem. En canvi la ciutat, i llavors aquí podríem dir, home, la ciutat petita més que la gran, la ciutat mitjana més que la petita, aquí pots fer mil especulacions, però en principi l'àmbit ciutat, vila o poble, és un àmbit on l'educació pot fluir, per dir-ho així, d'una manera molt natural, molt espontània, pot trobar el caliu adequat. I al mateix temps que la ciutat és educadora, també es tracta de recuperar la idea que l'educació té una repercussió i unes conseqüències ciutadanes directes i enormes. Perquè al final estem construint persones que ho són perquè són éssers socials i éssers que han de conviure. I recuperar una vella idea, en aquest cas dels antics grecs, segons la qual la funció primera de l'educació per ells era habilitar els ciutadans, val a dir que les ciutadanes no. Era, diguem-ne, una tristesa de la democràcia grega que les dones estaven excloses. Però per a aquells que en aquell moment tenien possibilitats de ser ciutadans lliures, no hi havia altre camí que una plena educació per la vida ciutadana, per poder participar en la vida de la ciutat. Bé, diríem que tot això està en el fons, en l'origen, en la base d'aquesta iniciativa de ciutats educadores i jo us voldria ara fer una explicació del que podríem dir les bases conceptuals que alimenten tot aquest moviment i que estan en el fons dels 20 articles de la carta, que naturalment no llegirem, té un preàmbul bastant llarguet, i 20 articles o punts, diguem-ne, de proposta, en la qual jo vaig tenir l'ocasió de treballar especialment perquè l'any 2004, quan feia, per tant, 14 anys que havia començat aquesta iniciativa, es va considerar que els canvis que es havien produït en aquests 14 anys, canvis, diguem-ho així, geopolítics, culturals, eren de tal magnitud que calia fer una readaptació de la carta i em van encarregar la ponència de reforma de la carta que es va aprovar en el Congrés de Gènova de 2004. Ara ja han passat 10 anys i potser caldria tornar-hi. Però bé, en qualsevol cas, com que són principis bastant generals, tenen una vigència temporal relativament àmplia. Aleshores, aquí sota, evidentment, hi ha, diguem-ho així, uns conceptes que estan a mig camí, perquè la gràcia de l'invent és aquesta barreja de perspectiva ciutadana i perspectiva educativa, i diguem-ho també, perspectiva ciutadana que vol dir perspectiva política.
no en el sentit ideològico-partidista, que és el que la gent tendeix a interpretar quan sent la paraula política, sinó també en el sentit grec, perquè sabeu que el nom grec de la ciutat era polis, i que política és precisament ciutadania. Bé, doncs, aquesta doble dimensió permanent, que és la que jo us voldria exposar amb la màxima síntesi possible. La idea primera és, quan diuen, explica això a ciutats educadors, la idea primera, ja s'ha anticipat també la presentació d'en Xavier, és que no podem limitar-nos a un concepte reduccionista o simplista d'educació. Tothom comprèn, si no ets molt tancat i molt antic, que l'educació no s'acaba en el trajecte escolar i en l'àmbit escolar. Després de dir que l'àmbit escolar és importantíssim i que, per suposat, ciutats educadores estima les escoles com la primera, més faltaria. Però les estima tant que voldria que el valor escolar i educatiu traspassés les portes i les parets i les finestres de les ciutats. Diríem que una imatge podria ser precisament aquesta de la intenció última de ciutats educadores. Fer que els valors de l'educació, que acostumen a estar reduïts per molta gent en el clos de l'escola, traspassin les parets de l'escola i que els valors de ciutadania que hi ha fora de l'escola entrin a dintre de l'escola. Per tant, es tractaria de fer poroses les parets de les escoles i aconseguir un corrent d'aire permanent que ciutadaneja l'educació i educa la ciutadania. Aleshores, no ens limitem doncs a un concepte reduccionista d'educació i tenim arguments per fer-ho. I és que ens diu la paleontologia, l'antropologia, la psicologia, la pedagogia, la sociologia, ens diuen que tot ésser humà ho és perquè dintre del conjunt de les espècies que coneixem és el més educable sempre. Què vol dir més educable? Vol dir que és el més millorable sobre si mateix, perquè el procés educatiu és un procés de millora constant sobre un mateix. Tot allò que fa que una persona sigui una mica millor que el que era abans és un acte educador. I al revés, tot allò que impedeix el progrés és deseducador o antieducador. I el que podem dir és que tota persona, fins al moment de morir, és educable, perquè fins al moment de morir és millorable. Perquè a l'instant abans de morir pot tenir, per exemple, un gest de comprensió respecte a un fill que no s'havien entès mai. I en aquella dona o home que està agonitzant s'ha educat. Ha fet una millora sobre ell mateixa. Se l'ha fet sol, o li han fet fer, o ha estat una interacció amb el seu entorn familiar, però si hi ha progrés personal, hi ha educació. Aleshores, tots som capaços de progressar sempre, tots som sempre educables. No cal dir, i per això l'escola es concentra en les edats infantils i juvenils, que com més jove és la persona, com més tendre és el seu sistema cerebral i neuronal, més plasticitat té. Aquesta plasticitat, que sabem què vol dir, possibilitat de canvi i de millora. A mesura que passen els anys, això es, diguem-ne, relaxa una mica o s'endureix una mica, però no desapareix, excepte en casos, òbviament, de desgràcia greu, malaltia, accident. Però en cas de normalitat, tothom té aquesta possibilitat sempre oberta. Bé, aquesta idea és relativament fàcil d'acceptar, que tots som sempre educables. Ja no és tan fàcil d'acceptar per molta gent que tots som sempre educadors. Perquè, clar, també la paraula educador resulta que connota una professionalitat específica, que és la dels que exercim la docència, l'escola bressol, primària, secundària, universitat. Educadors ho són aquests. Clar, llavors has de dir a la gent, no, tots som educadors, sempre. Igual que som educables, som educadors. Per què? Perquè de la mateixa manera que sempre som susceptibles de rebre una influència de qui sigui, inclús de nosaltres mateixos, que ens faci millors, estem permanentment enviant als altres missatges, a vegades amb paraules i a vegades amb gestos, o amb simples posicions del cos, que contribueixen a la millora dels altres o que contribueixen a al seu empitjorament. Estem, per tant, sempre emetent educació o deseducació. Som educadors encara que no ho sapiguem. Això ens permet recordar el personatge de la comèdia de Molière, Monsieur Jourdain, que es va tornar molt ric de cop, i llavors l'home volia figurar i va veure que, clar, per figurar en societat havia de tenir cultura. Va contractar un preceptor i el preceptor li anava ensenyant les bases de la cultura, la gramàtica, la retòrica, i un dia parlaven de les formes d'expressió, de la poesia, que és una forma molt rígida, perquè has de comptar les síl·labes, has de mirar les rimes, consonant, assonant, els ritmes, etc, etc. I en canvi la prosa és una forma d'expressió més oberta, més lliure, més deixar d'anar, que és la que es fa servir ordinàriament. I deia, Monsieur Jourdain li diu al preceptor, ah, així jo quan parlo amb tu o quan parlo amb la família parlo amb prosa? Diu, sí, esclar. Diu, oh, quina il·lusió, tota la vida parlant amb prosa sense saber-ho.
L'home veia que la seva cosa natural tenia una categoria cultural que la protegia. Estava satisfet. Doncs bé, li hem de dir a la gent, escolteu, a més de ser fantàstics com a persones, primer, com a enginyers, com a venedors de pa, com a ciclistes, o com a guàrdies civils, o com a Mossos d'Esquadra, per posar tots els cossos de seguretat, i com a esportistes, com el que vulgueu, a més, sou educadors. Perquè esteu enviant constantment algun missatge als altres que els millora o no els millora. Aquí hi ha una discussió que no hi entrarem, dels vells estoics, sobre si hi havia actes indiferents, èticament parlant. És interessant la qüestió. I jo soc de la part dels estoics que opinaven que no hi havia actes indiferents. Perquè si no fas mal, fas bé. Per tant, hi ha actes negatius, dolents, i tots els altres, fins i tot si són neutres, al final permeten, com a mínim, els neutres com a mínim permeten que la gent vagi fent. Clar, això a la gent li costa de veure-ho. Però no us passa a vosaltres com a ciutadans, ciutadanes, que quan aneu a fer el que sigui, tant és comprar una pila, com fer un tràmit en una oficina pública, a l'Ajuntament, que sortiu d'aquella acció reforçats en el sentit que, ostres, que bé que m'ha tractat, que bé que m'ho ha fet, com m'ha atès, m'ha volgut ajudar, o al revés. Que compte, jo sembla que la gent estigui per fastiguejar els altres, per posar dificultats, per venent el pa, venent una pila, fent de funcionari a l'Ajuntament, no diguem ja el mestre a l'escola, etcètera, etcètera, etcètera. En el sol fet de caminar pel carrer estem emetent educació. Perquè hi ha maneres de caminar agressives. Hi ha gent que camina pel carrer que sembla que et vol fer saltar de la vorera. No diguem ja quan passen amb bicicletes a tota velocitat, emportant-se iaies per davant. En la manera d'anar per la vorera hi ha educació. Hi ha gent que quan veu una persona amb una dificultat perquè porta una cosa i tal, s'aparta i li cedeix la part interior de la vorera. I gent que passa de llarg. Eduques o deseduques? Dius, bueno, i en aquest moment, home, diu, per exemple, és probable que els dos que heu tingut el micro a disposició esteu fent una funció educadora, perquè s'assembla molt a fer una classe, diríem. Diu, però els que seiem aquí escoltant, doncs permeteu-me la bona notícia. Un servidor, i suposo que també puc parlar per ell, sortirà d'aquesta aula sala d'actes més bona persona, més educat del que ha entrat, perquè està rebent el benefici de la vostra atenció i respecte. En comptes d'estar parlant per mòbil, teclejant no sé què, dient, tirant, no sé què, esteu escoltant, m'esteu regalant el vostre temps, esteu mostrant atenció per les meves modestes idees i, per tant, jo sortiré d'aquí havent rebut una lliçó positiva. Per tant, amb l'actitud d'estar assegut escoltant, esteu educant. Per tant, apliqueu-ho a totes les situacions de la vida. En tot moment som educadors. Bé, què és la ciutat? La ciutat és un subjecte col·lectiu que es pot considerar, per tant, com una unitat amb les característiques pròpies dels subjectes individuals. Si és així, fem la traslació de les dues tesis anteriors i diem, igual que tot subjecte humà individual és sempre educable, tot subjecte col·lectiu, tota ciutat, també és sempre educable. És a dir, la ciutat com a subjecte conjunt, format de molts subjectes individuals, pot estar permanentment reconeixent la seva capacitat de millora sobre si mateixa, que flueix des de dintre d'ella mateixa o des de fora, però és educable, perquè el missatge de l'educabilitat és aquest que diem del creixement i la millora personal. Però sobretot, sobretot, i ja arribem per tant a la idea de ciutat educadora, igual que un subjecte individual és sempre educador, encara que no ho sàpiga, i encara que sigui amb una actitud mínima de respecte, sempre està emetent educació, la ciutat està permanentment emetent educació. La ciutat està produint educació de manera massiva per tots costats, per als més diversos agents. En primeríssim lloc, no els hi traiem al primer lloc, les escoles, per suposat, que ho fan d'una manera ordenada, sistemàtica, amb coneixement tècnic, didàctic, pedagògic, etcètera, etcètera. Les escoles, però no només les escoles. Emeten educació a la ciutat totes les associacions, institucions, empreses, guàrdies de tràfic, escombriaires, repartidors del pa, etcètera, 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 etcètera. Perquè en la seva manera d'actuar estan promovent la millora de la gent o estan dificultant la millora de la gent. Estan educant o estan deseducant. I aleshores, què fa Ciutats Educadores? Diu, home, que les ciutats prenguin consciència, la idea del moviment aquest és anar difonent pel món la idea, ciutat, igual que individu humà, aprèn la idea que ets educable i educadora.
i que els agents educadors que tens dintre teu no són només els de la professionalitat estricta de la docència, sinó que és absolutament tothom. O és que l'alcalde de la ciutat i els seus regidors no eduquen quan fan política? I tant que eduquen. A vegades deseduquen. Però tenen una potència educadora extraordinària. En la manera com, per exemple, debaten els temes en el ple municipal, hi ha formes de debat que són educadores, molt educadores, perquè veus que hi ha arguments conceptualment nets que no busquen la desacreditació de l'adversari, que no busquen interessos bruts, que no busquen, sinó que estan buscant l'interpretació del millor bé per al conjunt de la ciutat. Al revés, hi ha debats que són profundament antieducadors, perquè l'objecte del debat queda amagat sota les desqualificacions personals, els insults, les sospites de no sé què, les denúncies de no sé quant, falses o veritables, etc, etc. Per tant, la funció educadora és absolutament present en, també en aquest aspecte de, important de la vida de la ciutat. Aleshores, què s'espera de les ciutats que tinguin aquest procés de creixement de consciència de la seva capacitat educadora? Doncs s'espera que el seu ajuntament, que els representa democràticament, digui que s'adhereix a la Carta de Ciutats Educadores. Adherir-se a la Carta significa, doncs, bueno, haver entès què diu i compartir els seus principis. Quins principis són? Home, són principis, ja us podeu imaginar, que combinen, per la idea inicial que dèiem, ideals sociopolítics o cívico-polítics i ideals educadors. És un combinat d'això dels quals parlarem una mica més endavant. Perquè abans volia parlar d'una cosa, que si resulta que la ciutat és educadora, ens hem de preguntar com són ara les ciutats en el món. Bueno, la resposta és gairebé impossible perquè hi ha ciutats de tot. No podem comparar la ciutat de Mèxic, per exemple, la ciutat de São Paulo, la ciutat del Caire, que són aglomeracions humanes que no saben ni els milions que les constitueixen, però literalment no ho saben. És a dir, gent sèria de la ciutat et diu som 10 i gent sèria de la ciutat et diuen som 20 milions. I no saps a quin quedar-te. I que després quan les veus físicament doncs, entens això, perquè per desgràcia doncs, els voltants d'aquestes macrociutats creixen uns espais, a vegades coneguts, com sabeu, Argentina, amb el nom de Villas Miseria, no? Espais d'autoconstrucció d'una qualitat ínfima, per no dir literalment indigna i inhumana. Clar, aquestes ciutats, i alguna d'aquestes, Mèxic és ciutat educadora. I esclar, i penses, com s'ho deuen fer? Perquè esclar, quan veus el panorama, diríem. No? Però bueno, està bé que ho intenti, que busqui, cadascú parteix de la seva realitat. Esclar, comparar Mèxic amb Girona, per exemple, ostres, quina diferència. Bueno, per la dimensió i perquè aquí, malgrat que hi ha grans desigualtats, no hi ha les extremes desigualtats que trobem en altres llocs. I evidentment una ciutat, diguem-ho així, de 20.000 o 30.000 habitants és quasi bé un regal, diríem, per poder fer una activitat molt intensa i plena de ciutat educadora. Però bé, encara que sigui tan gran les diferències, podem dir que hi ha característiques de la cultura contemporània que afecten a totes les ciutats i que tenen repercussió educadora o deseducadora. Llavors jo voldria fer un repàs ràpid d'això perquè no podem oblidar que vivim en el temps que vivim, que té unes característiques específiques. La primera idea, aprofitem aquella ja molt coneguda, i jo crec molt afortunada, del sociòleg polonès fincat a Anglaterra, Bauman, som en una cultura líquida. És a dir, la manera com els valors avui circulen pel món és una manera líquida que vol dir mòbil, inestable, variable, insegura. Això, evidentment, té avantatges. Té avantatges perquè quan no eren mòbils sinó immòbils tendien a ser autoritaris i quan són mòbils és més fàcil que permetin espais de llibertat. Ara també té inconvenients. En la mesura que són mòbils, són insegurs. Són insegurs, creen contradiccions i provoquen uns canvis que la gent no sempre és capaç d'assimilar. Vivim en aquesta liquiditat. Al final s'ha fet cert el diagnòstic que fa 2.600 anys aproximadament va fer Heràclit, de Fes, que era tot flueix, és a dir, la realitat és un riu imparable, que mai és igual a si mateix. Deia Heràclit, mai no ens podem banyar en el mateix riu, perquè quan hi entrem una vegada, i sortim, i tornem a entrar-hi, ja no és el mateix. Perquè l'aigua ha canviat i l'aigua és un constituent essencial del riu. Doncs bé, Heràclit tenia bastanta raó. Nosaltres som uns heraclitians confessos i convictes. Tardants, exacte. Aleshores, és un factor aquest important perquè què passa amb la cultura líquida i l'educació? Home, que reconeguem-ho, dintre del sistema educatiu
evidentment, sempre no perdem mai de vista el conjunt de la ciutat, però dintre del sistema educatiu era molt més fàcil educar quan els valors estaven quiets. I quan es pensava el mateix, a dintre de l'escola que fora de l'escola. I fora de l'escola pensava el mateix, l'autoritat eclesiàstica, l'autoritat civil, l'autoritat militar, per supuesto, l'autoritat familiar. És a dir, el pare, el rector, el sergent de la Guàrdia Civil i el guàrdia de tràfic opinaven exactament igual. Avui això no és així. I hem de dir, ei, que és un progrés. Però a efectes educatius és un problema, perquè, esclar, el nen sent diverses coses, i cada nen té atencions, per diguem-ho així, per estímuls diferents. A un nen li pot impressionar molt l'autoritat de l'alcalde o del guàrdia municipal, i a un altre, més anarcoide, li pot semblar que és un desastre, i en canvi li impressiona l'autoritat d'un futbolista, posem per cas. I l'autoritat del pare, autoritat entre cometes, del pare i de la mare, com s'administra això, és complicat. Els valors de dintre i de fora de l'escola no sempre coincideixen, és més, moltes vegades no coincideixen. Jo he sentit dir en aquesta sala, que vaig venir a escoltar Tedesco fa un any, em sembla, més o menys, li he sentit dir una cosa sorprenent. L'escola és cada cop més contracultural. Ostres, clar, això és com una heretgia, segons com, no? Perquè, clar, l'escola era el lloc, era exacte, la seu de la cultura i la transmissora de la cultura de fora. Diu, ara és contracultural, per què? Perquè en l'escola, la veritat és que per professionalitat i per conviccions ètiques de molts docents es mantenen uns valors que a fora estan desacreditats. A fora n'hi ha uns altres. Per exemple, el valor de la pau. Gairebé totes les escoles fan el dia de la pau i fan poemes, teatre, pinten, etc etc etc, i s'exalta la pau. Ah, no, i la pau fora de l'escola. Males notícies. Hi ha una anècdota que explica que un nen especialment violent, agressiu, en una festa de la ciutat, celebrant el dia de la pau, va prendre la paraula i va dir una cosa molt maca. I tothom va dir, carai, que és estrany, en Pere, amb lo violent que és, i que ha dit aquesta cosa tan maca contra la violència i tal. I va dir, Pere, com és que has dit això tan maco? Diu, he vist que hi havia els mestres allà al fondo i sé que els agrada. És gros, eh? Perquè, esclar, el nen expressa un cinisme extrem. El nen sap que la lògica externa és una i que la lògica dels mestres és una altra. Diu, com que he vist els mestres allà i sé que els agrada, els hi diré, perquè estiguin contents. Bueno, però esclar, el que expressa és això, és aquesta liquiditat, aquesta inseguretat. Per tant, l'educació, en aquest cas l'educació formal, té el problema, i molts mestres t'ho diuen, esclar, es produeix allò que en diuen la síndrome de Penélope, allò que es teixeix de dia a l'escola es desteixeix de nit a casa, o al carrer. Bé, cultura líquida, complexitat enorme de la societat. Tot això en moviment permanent, a més, resulta que no té components simples com fins fa relativament pocs anys havia tingut. Avui, i això també és positiu en molts aspectes, la composició de les societats i de les ciutats és una composició extraordinàriament complexa. En aquesta complexitat s'hi afegeix un factor que és de tota la història de la humanitat, però que ara té unes característiques especialment fortes, que són les migracions. És a dir, el fet que la composició social de les ciutats és poc homogènia, com era abans, que era, diguem, tothom tenia la mateixa tradició, o sigui, pràcticament les mateixes bases biològiques, diríem, però a més, la mateixa tradició religiosa, els mateixos costums, les mateixes formes de viure, de parlar, etc etc. Avui això s'ha obert extraordinàriament i les nostres societats, doncs, conviuen, a Catalunya conviuen més de 250 llengües, per exemple. Religions, ni ho sé, però deuen ser centenars igualment. Si no voleu anar a les més petites i tal, de grosses, 7 o 8. Quan abans, bueno, una i prou, que a més, com deien, era l'única veritable. Un senyor que el van visitar el diumenge unes persones per predicar-li una religió determinada i els va contestar, diu, mirin, escoltin, jo que no crec en l'única religió verdadera, com volen que cregui en la seva? Perquè n'hi havia una única i era verdadera. Esclar, si el senyor no creia en l'única verdadera, poc que podia creure en una altra. Bé, això avui és complexitat sobre complexitat, cosa que també afegeix complexitat educativa, perquè la transmissió de valors també ha d'atendre aquesta complexitat social. La vivència del temps, no tenim temps per dedicar-nos a parlar de la manera com estem vivint el temps, però estem vivint el temps fatal, perquè clar, estem en una societat que mai com ara havíem tingut els recursos tècnics per poder fer moltes coses en molt poc temps. És a dir, la manera com avui en una casa es poden resoldre les coses, del cuinar, del rentar la roba, el rentar els plats, etc etc etc,
Era inimaginable. Abans costaven hores i hores per rentar la roba, per aixugar-la, per fer els cuinats, etc, etc. Avui tot està o precuinat, les rentadores fan la seva feina, tot això. Tens rentadora i pots tenir assecadora, etc. I mai com ara, que se'ns facilita tant l'ús del temps, diem una expressió que jo acabo de dir, perquè ja la tenia preparada. No tinc temps de desenvolupar-ho. Mai com ara diem, no es deia, no tinc temps per res. Què és que ens passa? Ens passa que ens hem tornat nous rics de la productivitat, d'una suposada productivitat. La tecnologia ens permet fer moltes coses i ens hem entusiasmat a poder-les fer. I fins i tot els homes en fem dues a la vegada, a vegades. Els homes som capaços d'estar treballant a l'ordinador i al mateix temps un petit cuinat. Costa molt, que no, ens esforcem, ens hem de fer molt. És la cultura de l'esforç, crec. Però és possible. Ara, el que t'estàs adonant és que estem maltractant-nos, per dir-ho així, personalment, perquè no ens permetem el temps necessari per a l'assimilació de moltes coses que necessiten tempo lento, que diuen els músics. I unes d'elles són precisament les de l'educació formal. L'educació formal necessita, abans parlàvem, llegir llibres. Llegir llibres necessita un temps i necessita un espai tranquil i un temps llarg. Tu no pots llegir un llibre un minut cada dia. Per llegir un llibre necessites molts minuts cada dia, i gent que necessita tota una tarda per poder llegir la meitat del llibre, ja. No cal anar tan lluny, però necessites espais temporals, val dir l'expressió, de sedimentació. I aquesta sedimentació en som incapaços perquè vivim sobreaccelerats. Estem sobreestimulats. I els que més pateixen el sobreestímul precisament són els nens. Justament per la seva capacitat. Tenen tanta capacitat cerebral que reben els estímuls i més que en rebin, més que incorporen. Però clar, això té després la traducció, la hiperactivitat. Temps enrere no es parlava de la cèlebre síndrome. Hi havia algun nen esbrat. Esbrat, es deia. Però no més. I ara, en canvi, trobes molts nens i nenes, diguem així, en situacions familiars normals, on pots ser de cap... que resulta que estan sobreaccelerats, que són incapaços de mantenir l'atenció amb res, ni amb una explicació del mestre, ni amb una lectura, amb res. Bé, vol dir que no vivim el temps de manera adequada, i no viure el temps de manera adequada perjudica a gairebé tot, perquè tot transcorre en el temps. I per tant, l'evidència del temps és important. Però això encara té una repercussió més fonda. Amb aquest ús del temps tan presentista, que ha dit algun autor, gairebé puntillista, hi ha algú que diu, estem en una època de temps puntillista, que vol dir que picotegem, diríem, en la realitat anem picotegem coses, i ens surt un quadre, com aquests dels impressionistes puntillistes. Bé, en aquest puntillisme ens fa molta nosa el passat. Ens fa nosa el passat. No tenim temps pel passat. No tenim temps per la pròpia memòria, no tenim temps per la memòria de la ciutat, no tenim temps per la memòria del país, no tenim temps per la memòria del món. Perquè fem una interpretació incorrecta del temps, molt greument incorrecta, que és que el temps passat és temps caducat. I és fals, de tota falsedat. El temps humà mai no caduca. Mai no caduca. I si per algú caduca, és una tragèdia. És l'Alzheimer. Per als altres que no tinguem aquesta malaltia, el nostre temps passat és l'aliment del nostre temps present. El temps passat és la matèria del present. O hi ha algú aquí que sigui alguna cosa més que el resultat del seu passat? Que seria absurd. Som el resultat del nostre passat. Per tant, el nostre passat individual i col·lectiu és de primeríssima importància. I en canvi, se'n va a racó. Per què? Perquè en el temps present no podem dedicar-nos al passat. I respecte al futur, què ens passa? Doncs respecte al futur ens passa una cosa molt diferent. El futur, òbviament, esclar, és una no realitat, és futur perquè encara no és real, però en canvi tenim capacitat projectiva per anticipar-nos al futur. I no només projectiva, sinó que tenim una altra capacitat que és molt greu en la societat contemporània. L'explotació de mitjans que són necessaris per la pervivència futura de l'espècie. Estem, com diu algú, depredant el futur. Estem depredant el futur. Perquè estem posant al servei del nostre presentisme intens recursos que són de generacions futures.
Això és greu, èticament parlant i políticament parlant, i per això tenen justificació ètica i política les posicions polítiques de l'àmbit que siguin, és igual, que prediquen la necessària sostenibilitat en el progrés humà. Perquè és que si no anem al suïcidi col·lectiu. Algú ha dit, som no només depredadors del futur, sinó que som ocupes del futur. És a dir, igual que l'ocupa que se'n va una propietat que no és seva i la fa seva, nosaltres hem fet nostre el futur, fent un ús massa intensiu del present, per una mena d'egoisme presentista. Això és trist, i és trist també des del punt de vista educatiu, perquè jo crec que un dels valors que l'educació ha de transmetre, no només l'educació formal, sinó també l'educació ciutadana, és la responsabilitat sobre l'espècie humana i sobre el planeta Terra, que és l'únic que tenim. Encara que puguis fer fantasies que un dia farem Mart habitable. Jo, de moment, intento tenir-lo per habitable, però amb B i B baixa. És a dir, que si el puc evitar, millor. No tinc ganes d'instal·lar-m'hi. Bueno, són qüestions que són delicades i que afecten, certament, també l'educació. No? Quin tracte fem del temps passat, quin tracte fem del temps futur? També algú ha observat, fixeu-vos, abans les generacions vivien en una clau que es resumia en aquesta frase de l'avi o del pare i la mare que deien al fill: hem estat treballant per tu perquè tu tinguessis una vida millor. I nosaltres què hem fet? O estem fent? Estem posant a treballar els nostres fills i nets per nosaltres. Hem girat el sentit de la història perquè els estem prenent recursos a ells per tal de disfrutar nosaltres més de les nostres maquinetes, dels nostres avions, de les nostres explotacions petroleres, etc, etc. Bé, disculpeu, perquè ara aquí estem fent una mena de repàs del que és el món, però és per una raó, que és que tot això té una directa repercussió educativa. Per què? Perquè en la construcció de les persones això ha de ser ingredient de la seva valoració de les coses. I si tu no equipes, com a mestre, com a professor, no equipes els teus nens i nenes, nois i noies, de reflexions sobre això, de què els equipes? D'equacions? Les equacions ja te les resolen les màquines, precisament. És a dir, el que convé és una altra cosa molt diferent. I amb tot el respecte per les equacions, que són molt maques. Bé, això porta el fet aquest de viure, per exemple, amb el passat de manera indeguda, a un problema de crisi d'identitat. Per què? Perquè com que la identitat és filla del passat, en la mesura que entra en crisi el passat, entra en crisi la identitat. En la mesura que el passat no és veritablement conegut, qualsevol defensa de qualsevol identitat fictícia pot triomfar. I podem acabar pensant que som el que realment no hem sigut. Per què? Perquè com que tenim mal coneixement del passat, qualsevol identitat se'ns pot col·locar. Mentre que al revés, si som capaços de conèixer el nostre passat, tindrem una noció de la nostra identitat. Si tens la identitat clara, tens un sentit molt interessant des del punt de vista educatiu i cívic, que és el sentiment de pertinença. Si tu saps qui ets, saps a què pertanys. Si tu no saps qui ets, no saps a què pertanys. T'és igual. I si falla el sentiment d'identitat i falla el sentiment de pertinença, acaba fallant el sentiment o el sentit de responsabilitat. Perquè si tu no et sents pertanyent a la facultat d'educació, la respectaràs menys. Si tu no et sents pertinent a la ciutat de Girona, la respectaràs poc. Si vols aconseguir, a canvi, altes dosis de responsabilitat com a estudiant o com a ciutadà, fes que hi hagi una màxima identificació, del màxim, si pot ser, de totes les persones, amb el seu entorn. I per aquesta identificació és necessari, allò que dèiem, un reconeixement dels valors del passat i de la pròpia identitat. Bé, passo ràpid perquè veig que m'estic entretenint molt amb això. Altres característiques de la societat contemporània que de les ciutats es fan molt visibles: el mercantilisme, que ho afecta tot, és a dir, aquella sensació que tot té preu, tot té un preu, i que totes les coses s'han de mesurar pel preu que costen. Bé, oblidant que la humanitat s'ha fet com s'ha fet, sobretot perquè ha estat capaç de crear valor, i valor i preu són dues qüestions absolutament diferents. Explica Kant molt bé, amb exemples molt macos, que té preu allò que és substituïble sense cap perjudici. Per exemple, té preu aquest rellotge perquè si el perdo em puc comprar exactament el mateix rellotge, la mateixa marca, el mateix model. Però si perdo un germà o perdo una filla, insubstituïble. O un amic, insubstituïble. Encara que tingui, si he perdut un fill, encara que tingui un altre fill, gent que diu, bueno, substituirà. No, no, no el substituirà, serà un altre. I potser anirà molt bé psicològicament, etc. Però
aquell que s'ha perdut com a valor humà insustituïble. Deia el poeta Machado, solo el necio confunde valor y precio. Tenia tota la raó. Podem fer un experiment fictici. Aviso, la proposta que faré pot ferir la vostra sensibilitat. Igual que diu una vegada a les notícies, les imatges que venen poden ferir la vostra sensibilitat. Però per entendre bé el que és el valor i el preu, mireu, penseu per un moment en el vostre millor amic o amiga. Tots tenim uns quants amics, n'hi ha un que especialment. Penseu en aquest. El meu amic es diu Ramon. Jo penso en Ramon. Aquest vespre, jo, quan truqui, trucaré el meu amic, truqueu vosaltres el vostre amic o amiga, i jo li diré, Ramon, hola, oi, què hi ha? Escolta, mira, truco per una cosa, et volia demanar, digues, et volia demanar. Tu valores la nostra amistat? I el primer que em dirà és que has begut molt avui. I jo diré, no, estic ben serè. No. Què vols dir? Dic, per tu, valores o no valores la nostra amistat? I et dirà, sí, esclar, molt. De debò, sí. Doncs mira, a partir del mes que ve, 500 euros. Cada mes. Oi que és ofensiu? Oi que és inaguantable? Que fereix la sensibilitat? Perquè el valor de l'amistat no té preu. I de fet, l'expressió popular del llenguatge, quan una cosa val molt i molt i molt, s'aprecia molt, diu, és que no té preu. Sigui el que sigui, és una cosa que no té preu. Perquè té valor. Doncs bé, la mercantilització universal en la qual estem fa que el valor quedi a racó i només valgui el preu, i que les coses siguin medides pel preu, per la quantitat. Que la recerca universitària sigui medida per paràmetres quantitatius més que qualitatius, per exemple, per fer una reivindicació gremial, etc. És així. Bé, això què? Afecta l'educació? Ostres, que afecta l'educació? Perquè l'educació és sobretot educació de valors. Aquí hi ha un tema que no podem desenvolupar. Hi ha gent que es pensa que els valors ens els hem inventat els professors de filosofia per fer conferències. Educació en valors i tal. Però mira, no. O els sociòlegs, també. Som éssers de valor. Som éssers de valor. El valor és el resultat de la nostra llibertat. És a dir, hi ha valor perquè nosaltres, quan comencem a indeterminar-nos en la nostra evolució com a espècie, comencem a fer tries, i en la tria d'una opció sobre una altra opció hem generat valor. Si jo trio aquest rellotge en comptes d'aquesta carta, en el cas que algú em convinés a triar, triant aquest rellotge jo he fet un valor mercantil. Triant aquesta carta he fet un valor espiritual, per dir-ho així, o social. He fet valor. Triar és triar valorativament. I com que triem sense parar, vivim en els valors, igual que els peixos viuen a l'aigua. Som éssers de valor, igual que els peixos són peixos de l'aigua. Per tant, l'educació no pot ser altra cosa que l'ensinistrament en la creació de valor, en la ponderació de valor, en el criteri de valor. Bé, em sap greu que m'estic allargant molt amb tot això. La conclusió d'aquestes reflexions i altres que podríem afegir sobre les característiques de la societat contemporània és que més aviat la societat contemporània frena o disminueix la capacitat educadora de valor. I per això és important activar al màxim en les ciutats la creació de valor en el sentit educatiu. Per què? Perquè en la mesura que aquests valors es perden dos factors molt importants en la vida col·lectiva. Una és l'espai públic entès no en el sentit físic només, sinó l'espai públic entès en sentit mental i social, i l'altra és la cohesió social. En la mesura que anem per camí de mercantilisme, d'individualisme, no n'hem parlat, afegim-li, d'individualisme, el que s'està debilitant és l'espai públic, el servei públic, la cohesió social. I per tant estem fent la ciutat no una veritable ciutat on hi ha convivència interactiva, sinó estem fent de la ciutat un magatzem, un lloc on no hi ha convivència sinó juxtaposició. I Ciutats Educadores genera tots aquests 20 articles i el seu preàmbul per dir, ei, fem el possible per fomentar al màxim, dintre i fora de les escoles, valors que vagin en la línia de convivència i no de juxtaposició. És a dir, fem ciutat i no fem magatzem. La reforma d'aquesta que us havia dit de Gènova 2004 va introduir, a part d'alguns articles nous, tres epígrafs que pretenien ser com un resum de l'esperit de la carta, i us comento aquests tres per no entrar en el detall dels articles, que els podeu llegir després. El primer epígraf, que ordena els 7 primers articles,
parla del dret a la ciutat educadora. És un article utòpic, perquè el dret que existeix, mal aplicat però existeix, és el dret a l'educació, entès en el sentit que tot nen a tot arreu del món ha de tenir dret a una plaça escolar digna, diríem. I això és prioritari absolutament, no es discuteix aquí. Aquí el que es diu és, i tant de bo a més poguéssim afegir, idealment o utòpicament, el dret a tenir no només una plaça escolar digna, sinó una ciutat educadora, és a dir, un entorn que coneix la seva capacitat i potència educadora per tots els seus agents i que s'implica, com a conseqüència d'aquest reconeixement, s'implica en una activitat contínua de millora mútua. Per tant, seria ideal que un dia, ni que sigui d'aquí 200 anys, la ONU, en la seva Carta de Drets Humans, pugui arribar a dir tot ciutadà del món té dret a una plaça educadora digna i a una ciutat educadora, és a dir, un entorn que vibri amb els ideals pedagògics o educatius. Per tant, dret a la ciutat educadora formulat com una utopia. Però recordeu que algú va dir que l'utopia és una veritat prematura. És prematura, però comença a ser veritat. El compromís de la ciutat és el segon epígraf. I aquest epígraf té dues paraules, totes dues molt importants. Una és la ciutat, és a dir, no és l'Ajuntament que la representa, encara que es demana que l'Ajuntament sigui qui faci la iniciativa de subscriure la carta, en representació dels ciutadans. Però el que es demana és que l'Ajuntament activi a tots els ciutadans per tal que ells, juntament amb els seus representants, posin en marxa programes, accions, projectes, maneres de fer la ciutat més educadora. Quan fem seminaris de formació que en diem de ciutats educadores per diverses ciutats del món, insistim molt en això, fem un doble seminari, de fet. Fem el seminari per als polítics i tècnics de l'Ajuntament, perquè bueno, ells representen i ells en certa manera lideren, però els hi diem, ens heu de convocar ciutadans i quan estiguem amb els ciutadans vosaltres no hi heu de ser. Perquè els hi volem dir als ciutadans que han de col·laborar amb l'Ajuntament, però vosaltres us diem que heu de col·laborar amb ells. I els ciutadans han de ser conscients que una ciutat educadora ho és sobretot per allò que se'n diu a vegades la societat civil activada. Ciutat, per tant. És la ciutat la que es compromet. Paraula compromís. La paraula compromís és una paraula que va tenir molta força social i política a finals dels 60, associada al maig del 68. Els francesos ens van, en aquest cas, donar lliçons d'engagement, creien ells, de compromís. Però després va anar desapareixent, mal senyal per la política que desaparegués. S'ha de recuperar la idea de compromís. Quina és la idea de compromís? La idea de compromís és la d'acció conjunta per un ideal compartit. És això. Posem-nos d'acord per buscar alguna cosa conjuntament, perquè la cooperació humana està en el nucli de l'evolució. Els homes hem evolucionat perquè vàrem ser capaços de crear el llenguatge i de treballar cooperativament. Doncs bé, cooperació i compromís. Compromís, paraula que està, com deia, en crisi. Fixeu-vos que hi ha expressions, jo això ho he sentit, no m'ho invento, sinó ho he sentit, i per tant ho poso com a exemple, de persones, més noies que nois, però també pot ser que algun noi li hagi passat, que diu, la noia, en Joan diu que m'estima, però no es vol comprometre. Podem dir al revés, en Joan que diu, la Núria diu que m'estima, però no es vol comprometre. Hi ha alguna cosa aquí, aquest però té molt sentit. És possible estimar algú i no comprometre's amb ell? Si l'estimes de debò? Doncs aquesta és la qüestió. El compromís fa por. Perquè som una societat hiperindividualista. I en el compromís saps que hauràs de cedir esforç, hauràs de perdre en algun moment alguna cosa. No saps que per altra banda hi guanyaràs el 10-1. Però com que el guany està per veure i només tens por de les pèrdues, clac, inhibició. Inhibició. I la gent no es compromet socialment, no es compromet culturalment, no es compromet políticament, no es compromet amorosament. Justament aquests dies està una pel·lícula, es va estrenar a Girona, 10.000 quilòmetres, que és la crisi d'una parella per la distància. Perquè a la noia li ha sortit una mena de beca per als Estats Units i el noi es queda aquí. Anaven bé, ja volien tenir un fill i tal. La distància. És a dir, si no hi ha acció conjunta, es debilita l'amor. I el seu amor entra en crisi, tot i que amb l'Skype fan el que poden, fins i tot ballen amb l'ordinador per Skype, però no surt. Bé, compromís. Compromís de la ciutat. És a dir, convoquem-nos a fer coses conjuntament.
I el tercer epígraf és el servei de les persones. És a dir, aquest compromís és un compromís que té un objectiu molt directe i molt net, que és que la ciutat està feta de persones i totes les persones han de rebre el benefici d'aquesta acció conjunta d'uns i altres. Bé, vaig acabant amb al·lusió amb alguns articles concrets, els més, els que es van posar a Gènova, els altres continuen sent-hi com a base de la carta, però, per exemple, un que va aparèixer a Gènova, que no hi havia abans, era la necessitat de fomentar dintre de la ciutat el diàleg intergeneracional. És a dir, l'individualisme s'ha estès de tal manera que també s'ha produït el que podríem anomenar l'individualisme dels col·lectius, encara que sembli una paradoxa. I un col·lectiu no formal, però real, és el col·lectiu de les edats. El col·lectiu dels nens, el col·lectiu dels joves, el col·lectiu dels madurs, el col·lectiu dels vells i el col·lectiu dels molt vells. I es tendeix a una mena d'autoreferència permanent de cada col·lectiu a si mateix, considerant que els altres col·lectius o són massa petits o són massa grans per tu. Quan en realitat sabem que tota edat humana té coses d'interès i que l'intercanvi entre diferents edats humanes és un factor de gran riquesa. Llavors hi ha moltes ciutats educadores que tenen activitats intergeneracionals que aprofiten els grans que estan jubilats i que poden fer activitats del tipus ensenyar a jugar a escacs, ensenyar els rius de la ciutat o els boscos de la vora de la ciutat a nens i nenes, que ells, els nens i nens, els ensenyen a fer anar l'ordinador perquè a la gent gran els hi costa això, i jugar amb la tableta, etc. etc. Bé, aquests intercanvis generacionals, un aspecte, diguem-ho així, de la convivència ciutadana. O bé, la idea de la formació al llarg de la vida, que aquesta ja és un tòpic arreu, però que no estava encara a la carta del 90, perquè, atenció, la formació al llarg de la vida, però entesa en un sentit que a vegades la majoria de la gent no entén. Molta gent creu que formar-se al llarg de la vida és formar-se per continuar produint per l'empresa, és a dir, reciclatge professional, que se'n deia. Llavors, el que demana la carta és formació al llarg de la vida i a l'ample de la vida. Què vol dir l'ample? Vol dir formar les persones en tot moment per a totes les capacitats que les persones tenen. Per exemple, formar-les per gaudir de la cultura. Hi ha molta gent que no li ha ensenyat a gaudir de la música, molta gent que no li ha ensenyat a gaudir del teatre, molta gent que no li ha ensenyat a gaudir de la pintura, de l'art modern, etc. etc. Doncs bé, formar-se al llarg de la vida, pel reciclatge professional, res a dir, però no només per això, sinó per tant, en l'esport, en la música, etc. etc. Una altra idea molt important, que hi he fet referència abans, la sostenibilitat ambiental, a l'any 90 tampoc hi era, encara no se'n parlava, aquí també està, i el que en podríem dir la sostenibilitat democràtica, és a dir, el foment de determinats valors, com per exemple el pluralisme, la tolerància, el respecte a les persones i institucions, la valoració d'allò que és públic, en una època en què allò que és públic està desacreditat per l'onada neoliberal, que considera que tot el públic és ineficient, car, aprofitat només pels vagos, etc. etc. Aquest discurs s'ha estès d'una manera tremenda, quan realment el valor de lo públic és extraordinari per a la cohesió social, per a la democràcia, per tantes coses. I a més és fals que sempre lo públic sigui ineficient. També hi ha ineficiències privades, parlem de les ineficiències dels bancs. Per tant, la ineficiència està ben repartida, però també està ben repartida l'eficàcia i l'eficiència. I en lo públic hi ha exemples d'extraordinària bona gestió i d'eficàcia real al servei de la gent. Per tant, valoració de lo públic, responsabilitat, etc. etc. De tal manera que podem dir, ara sí que acabo amb això per poder parlar una mica tots, que la idea última de la ciutat educadora és una idea de plenitud de la vida personal i social. Lo social és la ciutat, lo personal és l'educació. Què pretén? Pretén que tot el valor potencial que hi ha repartit en les 1.000 formes de vida de la ciutat s'activi al màxim per compartir-lo també al màxim entre tots. I una forma de llegir la carta és, i sobretot diguem-ho així, les persones que esteu més vinculades per estudis a l'educació, és llegir-la en clau de democràcia. És a dir, la proposta de la Carta de Ciutats Educadores és una proposta de millora de la qualitat democràtica de l'existència. La bona notícia que podem dir als que tenim compromís amb l'educació és que estem convençuts, i la tradició clàssica ens ho referma, estem convençuts que una clau de volta de la qualitat democràtica és precisament la bona educació. Però que la bona educació no s'acaba en un sistema formal, sinó que, com hem dit abans, traspassa, ha de traspassar les parets de les escoles i difondre's per tot arreu.
Moltes gràcies per aquesta atenció que ja us he dit abans que m'ha fet, que m'ha educat. I a partir d'ara, si us sembla, pregunteu, anem si voleu a qüestions pràctiques, aplicació de la carta. Si voleu, ja n'anticipo una i així potser animo a alguna pregunta. Mireu, a Girona, des de fa molts anys, perquè és veritat que està en l'inici del moviment, es va posar en marxa un programa que continua, feliçment, que se'n diu Recursos Educatius. Aquest programa consisteix en una edició anual d'una proposta que ara ja deu estar, suposo, pels 200 o 250, jo quan vaig deixar de ser regidor d'educació estàvem pels 170, més o menys, però anava creixent. Aquests 170 què són? 170 propostes que surten tant de dins de l'Ajuntament, però com de dins, de fora de l'Ajuntament, és a dir, de repartides per la ciutat, d'entitats, associacions, empreses, grups del tipus que siguin, que diuen, ofereixo a la ciutat tal iniciativa per conèixer el que sigui. I l'ofereixo al sistema educatiu, i per això els recursos educatius es presenten en un acte d'inici de curs amb els directors de les escoles, i s'ofereixen directament i especialment a les escoles, però també als ciutadans de qualsevol edat i condició. De tal manera que un programa d'aquests, home, n'hi ha que són específicament per gent jove, però n'hi ha molts, de coneixement de la ciutat, ja veiem abans, de rius i de boscos, i etc., que són per la ciutadania. Aquest és un programa que moltes ciutats també fan, que és la manera més concreta de fer una aplicació dels principis de la carta. Activar recursos dels jugadors d'escacs, dels empresaris del pa, dels guàrdies municipals de tràfic, de qui sí, absolutament de tothom, per dir, ei, com podem fer rendir més això des del punt de vista dels nens de les escoles i els ciutadans, fer-los conscients de la importància d'això o del valor que té una cosa o una altra. Us explico un de molt curiós, que van disfrutar les meves filles, que no és mèrit meu perquè jo encara no era regidor, quan les meves filles anaven a escola bàsica, que es deia abans, l'educació general bàsica, van poder disfrutar d'un recurs que ara ja no hi és, amb problemes d'organització va desaparèixer, a Girona, que es deia, però ara estan altres ciutats. És a dir, va fer el cicle normal de les coses humanes. Va néixer, va créixer, es va reproduir en altres llocs i va morir. Bé, era Girona de nit. Què volia? Què era? Era agafar un autobús, o dos, els que fossin, autobusos, on els nens de vuitè de bàsica, penso que eren, aquella nit, això primera no bona notícia, sortien de casa aquella nit, ja s'havia fet una preparació prèvia pel tema del dormir, del menjar, aquella nit s'anaven amb tots els seus col·legues a l'autobús, amb la mestra, amb els mestres, a córrer a la ciutat per conèixer com la ciutat, per poder viure de dia, ha de viure de nit, és a dir, de nit ha de tenir les urgències dels hospitals obertes, de nit ha de fer el pa, de nit ha de fer els diaris i repartir-los, de nit ha de fer... Aleshores, el viatge consistia en visitar hospitals i veure el servei de guàrdia, en visitar la Guàrdia Municipal i com controlava el tràfic de nit i els llocs de més dificultat a la ciutat, sortir de discoteques, etcètera, etcètera. I tot això s'acabava a Can... Bueno, no faig propaganda, és igual, a Can Bellsolà, molt conegut, on feien allò... croissants amb xocolata desfeta. Bueno, un èxit extraordinari del programa. Bueno, què permetia? En què educava? Bueno, educava en la consciència que la ciutat no para mai i que hi ha gent que de nit està desperta per poder atendre si t'has clavat una castanya amb la moto o per poder tenir el pa l'endemà a primera hora o per poder tenir el diari a punt. Bueno, era una funció clara de posar en valor la vida de la ciutat, en aquest cas amb aquest programa. Però llavors hi ha programes, mils de foment de la lectura, programes d'activació musical, mil coses. Cada ciutat s'inventa el que vol, llavors ho penja, si li interessa i creu que té valor, ho penja en aquest banc, us recomano que entreu, el banc d'experiències i documents, i allà veureu coses insòlites. Va, ara sí que parlem. Moltes gràcies. Pobre. No, però estem en família, per tant. Carles. Una i prou, tu, Sí. No, la manera com has definit o has explicat una mica aquesta societat educadora, dic que és una manera com molt formalista, és a dir, a través dels objectius que es plantegen i no pas d'accions concretes. Això vol dir que quan aquesta xarxa de ciutats educadores segurament deu haver-hi models i pràctiques molt diferents entre unes i altres, no? Efectivament.
És a dir, entenc que les ciutats educadores són les que persegueixen aquest treball educatiu, el foment de determinats valors. No es diu res sobre com arribar a fer això o en tot cas, el com arribar a veure, deu sí. haver-hi pràctiques, el que deies, Ciutat de Mèxic, hi ha una cosa radicalment diferent del que es pot fer. Efectivament. Efectivament. A veure, clar, es tracta d'una proposta que no deixa de ser un ideal, no utòpic, jo crec que és un ideal practicable. Diríem, si ens fem la pregunta, hi ha alguna ciutat educadora model? Jo diria que no, que ho faci tot perfecte, segur que no. Cada una fa el que pot, de la manera que pot, hi ha moments més, èpoques més bones, èpoques menys bones, però la varietat és molta. Llavors, no hi ha, aquí no hi ha cap instrucció de caràcter pràctic, això són articles, diguem-ne, de proposta, diguem-ne, pedagògico-política o pedagògico-democràtica, com vulguis dir-ne. Però, en canvi, el que sí que hi ha és, i això funciona molt, fas bé la pregunta perquè ja puc explicar això, que és que totes les ciutats aquestes, el seu compromís inclouen participar, i naturalment algunes s'adormen, però altres no, participar en les trobades que es fan cada 2 anys internacionals i cada any d'àmbit estatal. Aleshores, aquí a l'estat espanyol funciona la Red Estatal de Ciudades Educadores, RECE, que es reuneix cada 2 anys i l'intercalat és el Congrés Internacional. I en aquestes trobades, tant les internacionals com les estatals, es convoca a la gent perquè expliquin maneres i formes concretes i programes, a part de les actes concrets que poden penjar o de les iniciatives concretes que poden penjar en el banc. Aquí sí, per exemple, ara ve el Congrés Internacional, que es fa a Barcelona, perquè es fan els quants anys? Són el 2014, 25 anys de... No sé, perquè els aniversaris... Pots dir una colla. Una colla. Sí, una colla d'anys. Celebrem alguna cosa, no sé què. Aleshores, es fa el congrés aquí i es dedica a què? A polítiques d'inclusió. És a dir, el lema del congrés que es farà el novembre a Barcelona, de Ciutats Educadores Internacional, en el qual s'han presentat, jo estic en el comitè científic i ens ha donat una feinada extraordinària, 600 experiències de tot el món, i no hi ha temps per exposar-les totes, esclar, has de fer una criba. Doncs bé, el lema del congrés és la ciutat educadora és una ciutat que inclou, és a dir, el concepte d'inclusió. Aquest concepte d'inclusió, que en el comitè científic hem anat ja treballant també per orientar una mica el congrés, on jo vaig tenir especial interès a evitar una interpretació de la inclusió, que és el que jo en dic la inclusió paternalista. És a dir, a mi no em valen les polítiques inclusives paternalistes que, quan has fet polítiques segregadores, polítiques descohesionadores i polítiques desigualitàries, després vas i crees un banc d'ajuda. Diu, no, aquest banc d'ajuda no és inclusiu. El que és inclusiu és generar polítiques tals que facin innecessàries les ajudes especials. És a dir, la inclusivitat com a principi i com a estructura, no la inclusivitat com a remei quan ja hi ha trencament, quan ja hi ha segregació. Es parlarà d'això. I aleshores aquí la gent portarà les seves idees, hi va taules rodones i ponències, etcètera, etcètera. Bé, ja, per tant, diguem-ne que entre la carta i l'acció concreta i diària de cada ciutat hi ha aquestes trobades que tenen encara un complement. També hi ha, en alguns països més, en altres menys, el que se'n diuen xarxes sectorials. És a dir, grups de ciutats que trien una línia que els interessa especialment. Per exemple, la xarxa sectorial de medi ambient. Gent que pensa en polítiques mediambientals principalment. O la xarxa sectorial de cultura, o la xarxa sectorial d'esports. I llavors es troben 10-20 ciutats amb la regularitat que elles volen. Venim aquí, anem allà, ens trobem 10-15-20 persones, entre polítics i tècnics municipals, i són àmbits, per dir-ho així, de treball gairebé de seminari, que generen polítiques concretes. Sí, sí. Un òrgan social, aleshores estem en un punt que podríem dir que tot s'hi val? Perquè, no. O sigui, si plantejar-nos realment qualsevol manera d'educar és bona? Bé, I si plantegem sí. el tema de ciutats educadores, cap a quina direcció podem prendre sí. a l'educació d'aquesta ciutat? A veure, no tot s'hi val, evidentment, no tot s'hi val, perquè esclar, hem donat per suposat, o jo he donat, perdó, és culpa meva, jo he donat per suposat que hi ha uns
valors educatius centrals o principals que són els que compten. I fixa que jo he parlat d'educació i de deseducació. Vol dir que el foment d'aquests valors és educador, el foment dels valors contraris és deseducador. No tots els valors són iguals, per mi almenys. Clar, llavors què passa? Dius, home, però tot l'univers, tot el món, tot el planeta Terra pensa que són els mateixos valors educatius? Evidentment no. Hi ha pluralitat, hi ha diversitat, però també hi ha, bueno, unes certes constants de fondo que són compartides molt universalment. Veure, un problema que té la carta en la seva aplicació al món és que no pots explicar el mateix. Jo he estat, per exemple, fent això a Dakar. A Dakar, a Ciutat de Mèxic, o a Corea del Sud, en una ciutat que es diu Changwon. La primera idea que tenien els de Changwon quan vam anar a explicar la carta a ciutats educadores era que era formació contínua per al treball. És a dir, estaven... Molt coreà. Màxima productivitat. I van dir, no. Esclar, però ho has de dir amb molta cura, perquè esclar, tampoc els pots descavalcar de conviccions que ells tenen com a naturals. Això per donar idea de que el món com és divers. Esclar, aquesta productivitat portada a Dakar, ja t'ho pots imaginar, o Ciutat de Mèxic, tot, cada espai té unes característiques socioculturals i històriques que el fan singular. I llavors has de buscar maneres d'adaptar-te a la seva mentalitat. I la veritat, a mi dels llocs que m'ha costat més explicar això és a Changwon, perquè la predisposició era aquesta que dic, hiperproductivista, materialista total. Bé, aleshores, dit això, la carta, si llegeixes els articles, bueno, una mica ja ho hem dit aquí, pren opcions educatives que poden no ser compartides. Per exemple, la valoració de lo públic. Em sembla recordar que és l'article últim, precisament. Bueno, sí, l'últim és més genèric, però ja inclou això. Diu, la ciutat educadora ha d'oferir a tots els seus habitants, com a objectiu cada cop més necessari per a la comunitat, formació en valors i pràctiques de ciutadania democràtica. És el que jo en deia, la sostenibilitat democràtica. I la llista és el respecte, la tolerància, la participació, la responsabilitat, l'interès per la cosa pública i pels seus programes, els seus béns i els seus serveis. Molta gent no hi estarà d'acord amb això. Bueno, una nota informativa. A Estats Units no hi ha cap ciutat educadora, declarada ciutat educadora. Perquè probablement que allà parlis de l'interès per la cosa pública, els seus programes, els seus béns i els seus serveis... Per tant, diríem que la carta pren opcions concretes de valor educatiu. I, evidentment, llavors, si no és d'acord, no la subscrius. L'avantatge és aquesta. Però diríem que no seria una conclusió correcta la de dir, com que tots eduquem sempre, qualsevol cosa educa i tot s'hi val. No. I amb tots eduquem... Sí. Acaba, sí. Per exemple, un reformatori d'un centre d'educació. Sí. Les multes o... Sí. Coses d'aquestes. Aleshores, des de ciutat educadora, que pots promocionar a qualsevol òrgan, a qualsevol entitat que ofereixi la seva educació, o es vol intentar seguir una línia? A veure. Sí. Sí. No hi és. No hi és voluntàriament. Justament perquè, bueno, del que es tracta és dir, escolti, aquí tenen una proposta, vostès la poden seguir, vostès poden interpretar com es fa. Ara, què passa si és una ciutat que ha subscrit la carta de ciutats educadores i fa una activitat, diguem-ne, antieducadora? Doncs han de ser els seus propis ciutadans els que li diguin al seu ajuntament, escolteu, vosaltres heu subscrit una carta i esteu anant en contra d'ella, què feu? O sortiu o deixeu de... Perquè l'altre, fixa't, seria extraordinàriament difícil, per no dir impossible i desaconsellable políticament. És a dir, acabaries fent un tribunal polític. I un tribunal polític
justament perquè es creu en la democràcia, fixa't bé, el camí és aquest, és dir, que siguin els seus propis estudiants, si estan compromesos amb això, que un dia li diuen a l'alcalde, escolta, l'article 16 diu, i tu estàs fent exactament el contrari, com és que encara et mantens firmant aquesta carta? Esborra de la teva exhibició tal, ciutat educadora. Esborro perquè no estàs d'acord amb això. Ciutats educadores no, no té aquest caràcter, l'organització no té aquest caràcter. No. Sí. Costava entendre el que plantejava, pensava que és interessant, sobretot quan es parla això de processos participatius, implicació de la gent, d'obertura, fins i tot d'empoderament. A vegades ens plantegem que ens trobem en situacions en què voldríem posar límits a aquesta participació o cal definir alguns criteris. Parlar de participació en general pot voler dir una mica el que ell deia. Tot el que diu és bo, potser sí, potser no, no? És a dir, igual com hi havia la visita de Girona de nit, doncs no sé, un grup d'extrema dreta podria dir farem portes obertes a la nostra llibreria d'extrema dreta. No? Yeah, yeah. Però entenc que el projecte de ciutats educadores, la mesura que defineixen uns principis, uns objectius, ja estableixen uns criteris de selecció, no? Que el qui pot tenir cabuda o no. Sí. No és només la participació, sinó la participació... El servei d'uns determinats... Sí, sí. Sí, sí. Per exemple, es pren un compromís, no recordo l'article, però és igual, a favor d'un urbanisme integrador i no segregador. No? Urbanisme, és dir, una cosa ben material. Però és clar que l'urbanisme és profundament educatiu o deseducatiu. És a dir, un urbanisme integrador que significa que la majoria de barris, tots els barris d'una ciutat, tenen un tractament de voreres, trànsit, etc., semblant. Altures dels edificis, sol, i, sol per disfrutar-lo al carrer, totes aquestes coses elementals. Doncs una ciutat pot generar urbanisme antieducatiu i tant. Ara, per exemple, a moltes ciutats llatinoamericanes i nord-americanes, que els hi ve de dalt, hi ha això que en diuen els condominios. Condominio també té un sentit que és la finca. No, però hi ha un condominio que és un barri fet amb molts calés, dintre del qual hi ha xalets magnífics, uns espais extraordinaris, gespa, tancat amb una valla a dintre de la ciutat, que per accedir-hi se t'ha d'obrir la muralla, igual que la de mitja es havien d'obrir les muralles de la ciutat, guardes de seguretat per aquell barri. Clar, una ciutat educadora no pot fer això, no pot permetre que dintre de la ciutat hi hagi un espai de seguretat, amb guardes i amb alambrades al cim de la, i amb càmeres de vigilància, bueno, una cosa, una autèntica fortalesa dintre de la ciutat. És un urbanisme antieducatiu, perquè està marcant unes diferències de classe, unes diferències de formes de vida, etc., incompatibles amb els principis que aquí es defensa. Però ja dic, aquí el més important potser d'això, que ara no recordo si ha sigut tu o ell, però en relació amb això, és que el que no hi ha és cap jutge que digui això. Perquè, home, justament perquè el principi democràtic és que cada ciutat és responsable d'ella mateixa. I per tant, si una ciutat educadora, com Girona mateix, passés que un dia es destrueixen els recursos educatius, es deixa... algú li pot dir a l'alcalde, un grup de l'oposició o un grup de ciutadans, escolti, Girona encara està pagant una quota, hi ha una petita quota que es paga a ciutats educadores i vostès encara posen això en alguns cartells, ciutat educadora, perquè vesteix, etc. Facin el favor de o fer polítiques de ciutat educadora o deixar de ser de membre. No ens enganyin amb això, però ha de ser la pròpia ciutat, que la veritat faria lleig que hi hagués inspectors, diguem-ne, de ciutat educadora. Una cosa més? Sí. És que ha de ser un xorro de preguntes que tenia i ja... Totalment. I després, el tema de lo que és l'associació internacional pot caure molts cops només en el fet de ser una etiqueta per mostrar-se a l'exterior utilitzat com això. Aquest és un perill real, però altra vegada hem d'invocar això, és a dir, la democràcia autònoma o l'autonomia democràtica, diríem, de cada ciutat. És a dir, si una ciutat comet, per dir-ho així, el frau de pagar una quota per tenir una etiqueta i no fer res, algú de l'oposició municipal o de la ciutat, ciutadà actiu i compromès, ha d'escriure un article al diari dient vergonya de ciutat, que es diu educadora, no fa absolutament res, contradiu aquests principis de la carta, etc.
però crec que el camí ha de ser exclusivament aquest. Llavors, deies al començament que tens tota la raó, hi ha un compromís polític amb això, evidentment. Altra vegada entenem polític en el seu sentit més ampli, més, menys sectari, menys partidista. Vol dir que, certament, una ciutat és prou complexa com perquè hi hagi necessitat del que podríem anomenar una certa articulació dels processos de la pròpia ciutat, i per això té la representació municipal, que s'elegeix cada 4 o 5 anys, i aquesta representació ha de liderar. És a dir, nosaltres quan parlem d'això sempre diem l'Ajuntament ha de liderar el procés. El que passa que un cop comenci el lideratge ha de fer el que fan els bons líders, que és disminuir la seva força d'arrossegament. Per què? Perquè ha trobat 5, 10, 15 entitats de la ciutat que per elles soles ja van generant i generant, i l'Ajuntament es limita a coordinar, a encapçalar, però el primer impuls diguem-ho així, democràtic o no, institucional, òbviament democràtic, ha de ser d'un compromís de tipus polític, efectivament. Doncs escolta, el primer és gràcies a tu. Adéu, adéu. I la Laia? Jo quan m'hi hauria d'anar a les perquè n'hi ha una vegada que et faci reflexionar a mesura que vas parlant, saps? I hi ha uns moments que potser no... És el que sempre dic, que potser no planteges moltes coses i quan t'ho diuen dius, hosti, i això és... Doncs... Moltes gràcies, me n'alegro molt. La bona notícia per tu, saps quina és? Primer que has estat molt atenta, perquè si no, no hauria sigut possible el procés. Segon, la petita veritat que t'hagi desvetllat ja la tenies dintre, com deia Sòcrates. És a dir, seria impossible que això t'hagués passat si tu haguessis tingut el que podríem anomenar una predisposició o una inclinació en aquella direcció. Perquè si no tens aquesta, ja et poden anar predicant, diríem, que et rellisca. Llavors, felicito. I gràcies. Digues. No digui que volia tornar a la llibertat, té aquestes coses. Però és herència. No, no. Ara preguntes, però si abans vols dir alguna cosa, ho dic, no? Per primer un quadre, a partir del que diu ella, com que en si procedeix a la presentació, no has dit que ell és optador educacionari, sí. Entenc que l'educacionari no és tant un diccionari com a tal, sinó que proposa reflexions a partir de sobre conceptes que són propers als que veiem al món de l'educació. I que, per tant, a mesura que li hagi interessat, això, conceptes, suggeriments, entenc que l'educacionari pot alimentar més aquesta curiositat. Gràcies, que consti que jo no venia, com deia aquell, a hablar de mi libro. Però ja que ho dius, i lliga'm això que diu ell, és veritat. Sí, el deu poder trobar a la biblioteca. Sí, suposo que sí. I és veritat que la intenció que té, aconseguida o no, això ho ha de jutjar cada lector o lectora, és la de pensar sobre l'educació. De fet, el subtítol diu una invitació a pensar i sentir l'educació, a través de 60 conceptes. I si es diu educacionari, és una paraula òbviament inventada, és perquè he volgut jugar amb la petita broma de diccionari d'educació, perquè els conceptes estan ordenats alfabèticament. Només té això de diccionari, no té la pretensió que tenen els diccionaris de ser exhaustius, de ser objectius i de ser... I busca una mica la comoditat de la persona que vulgui llegir, en el sentit que jo podria haver fet, són quasi 300 pàgines, les podria haver fet, perquè som experts en aquestes construccions, a l'estil acadèmic de part primera, part segona, part tercera, capítol primer, capítol segon, paràgraf primer, bibliografia, notes, etc. Bum, vaig descarregar tot això, perquè jo no pretenia fer un llibre, diguem-ho així, de recerca acadèmica ni coses d'aquestes, sinó un llibre de, en el millor sentit de l'expressió, divulgació de pensament educatiu, tota la modèstia que és el que jo penso, i em va semblar que si ordenava els conceptes que a mi em semblaven importants alfabèticament, permetia al lector llegir-los en qualsevol ordre, que pots saltar del primer a l'últim o pel mig, segons el dia que tinguis. Mira, em fa gràcia veure aquest, què diu sobre la, per exemple, un concepte que surt, que havia de sortir, felicitat, quan hem parlat de felicitat. Però a veure què diu aquest de la felicitat, i què té a veure la felicitat amb l'educació, perquè és cap tot ell està travessat de... I també, com a curiositat, dic que per a aquelles persones que tenen afició a la lectura més sistemàtica o més ordenada, proposo en la introducció 4 itineraris. És a dir, aquests 60 conceptes, no a raó de 15 per cada, bueno, això és igual, matemàticament estan una mica desequilibrats, però hi ha 4 itineraris que, per dir-ho així, ordenen uns conceptes que tenen a veure amb un eix.
I llavors, bueno, ara busco l'eix, per exemple, verbalitat, perquè dedico una bona part del llibre a temes que tenen a veure amb el llenguatge, verbum. I per tant, hi ha uns 12 o 14 conceptes, per exemple, hi ha lectura, hi ha escriptura, hi ha llengua, hi ha paraula, hi ha poesia, hi ha... Bueno, tens un bloc que el pots llegir conjunt. I després pots llegir conjunt el d'integralitat, per exemple, la defensa del doble concepte d'integralitat. L'educació és un fet integral perquè és tota la persona que ha de ser educada en conjunt i no només la seva capacitat racional de llengua, matemàtiques, idiomes, etc. Tota la persona, per tant, integralitat personal i després integralitat en el sentit aquest. Tota la societat està compromesa i, per tant, atenció al fet de l'entorn. Una de les entrades és entorn, precisament. Una altra ciutat. Bé, en fi, ja està. Ja heu podido hablar de mi libro. La pregunta era, si parles de ciutat educadora, si Girona ho és... Adéu. Si diverses preguntes en una, que tu tenies una mica per on hi vols entrar. És a dir, com estaria Girona en tant que ciutat educadora, com queda situada, o si el fet de pertany a aquesta xarxa en què s'ha traduït, o si vols, si tenim algun model proper de ciutat educadora en el qual el que s'està fent... Sí. A veure, a mi se'm fa una mica difícil jutjar Girona per raons òbvies, perquè esclar, he estat implicat directament, el grup que governa ara no és el meu grup, i per tant podria... A veure, jo diria que com a mínim no han trencat res. Em limitaria a dir això, és a dir, no tinc la percepció que hagin trencat res. Com a model de ciutat educadora, doncs bueno... En una certa manera ho és bastant Barcelona, que passa que clar, Barcelona és una macrociutat, té una potència enorme de producció de programes i de, per exemple, un d'ells que també després s'ha difós molt, el camí escolar, és a dir, fomentar que nens i nenes a partir de l'edat més tendra possible siguin capaços d'anar sols a escola. Sí. Sí, clar. Bueno, però llavors té gràcia que en un lloc com Barcelona, que estan mentalitzats que no pot sortir sol de casa, a vegades... Doncs, bueno, dic, escolta'm, un factor, diguem-ho així, de naturalitat ciutadana és que els nens i nenes vagin, clar, que amb la seva motxilleta, si pot ser no massa carregada, caminant a escola, perquè, a més se'ls construeix allò que se'n diu un camí amic, perquè en el trajecte aquell hi ha unes botigues que s'han compromès que si un nen té un problema i tal, passa, que t'ajudarem, etcètera, etcètera. Bueno, doncs, això a Barcelona funciona. Bueno, a Barcelona hem hagut de renyar els de Barcelona, que són els del Congrés, perquè de les 600 experiències que es presenten al Congrés, gairebé 200 són de Barcelona ciutat. Jo t'ho dic, escolta, nois. Les altres 400 tenen també molt valor. Bueno, una altra ciutat que té un esperit, jo diria, bastant positiu de ciutat educadora és Granollers. Granollers tenen programes molt, molt macos, que van des de la recuperació de la memòria dels bombardejos de la guerra, per dir una cosa, fins al compromís, perquè esclar, la ciutat educadora també activa el que podríem anomenar el compromís educador formal. És a dir, la ciutat educadora, com he dit abans, la ciutat educadora estima per damunt de tot les seves escoles, només faltaria, seria ridícul. Perquè a vegades quan fas aquest discurs hi ha algun mestre que diu així, tot ho fan els altres, diríem, nosaltres no pintem. No, sí, vostès continuen pintant moltíssim. I, a veure, per exemple, en les ciutats educadores sol haver-hi una cura molt especial d'escoles de música, d'escoles d'art, d'escoles bressol. És a dir, a Girona ens vam comprometre, i déu-n'hi-do el que es va fer d'escoles bressol públiques, en l'esperit d'aplicació d'això. Per què? Perquè l'escola bressol és un servei públic, bueno, també pot ser privat, però nosaltres fem servei públic, molt important des del punt de vista pedagògic, psicològic i social, per raons que no cal entrar en detall. Doncs bueno, la ciutat educadora es cuida de fer programes d'aquests, no? Que allà on no arriba l'activitat de l'administració formal, Generalitat en el nostre cas, doncs hi arriba l'Ajuntament el seu compromís, que és compromís de calés importants. I més ara que la Generalitat ha deixat d'ajudar el tema de les coses per sol, per exemple. En fi, va. Vinga. La darrera pregunta, però quina hora és? Menys en Carles. En Carles. Molt bé. No, no cal forçar. Jo crec que ha estat molt bé. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per convidar-me i per aquesta sessió, diguem-ne, de millora mútua, per dir-ho així, no? En què ens hem educat mútuament. Gràcies, i ja tornarem a convidar. Sí, home, sí. I ser pocs i bons. Això sí, són els millors. Són els millors.